És una exposició que s'ha fet en motiu del 60 aniversari de la Unió Ciclista Alcoi. La Fundació Mútua de Levante ha apostat per nosaltres i ha volgut fer aquesta exposició que crec que és molt interessant i molt bonica. I com sempre s'ha sabut, Mútua de Levante sempre ha estat la mà del ciclisme. Tenim dins de l'exposició n'hi ha 4 bicicletes, n'hi ha 2 bicicletes que perteneixien a Blas Domingo Lledó, que és l'únic corredor professional que han tingut així en la ciutat d'Alcoi. Tenim també una bicicleta de l'any 1931 i com a curiositat també tenim una bicicleta de l'any 1903 que va estar participant en el primer Tour de França que es va fer. Consten de 7 panells en l'exposició, en la qual arrenquem contant el que seria la història de la fusió de la Unió Ciclista Alcoi, que naix d'una fusió de 2 clubs que n'hi havia en el seu dia així en la ciutat. I després ja anem intentant contar dins de lo reduït que és una exposició les coses que el club ha anat fet durant la seva història. Parlem de Blas Domingo Lledó, òbviament, es parla dels presidents sobretot per donar una part molt important dins dels presidents a Santiago Blanquer, que va estar més de 44 anys de president de la entitat. Tenim també un panell que parla sobre les curses que hem organitzat, que han sigut moltíssimes, els viatges que s'han fet, com per exemple el d'Alcoi-París o Alcoi-Lisboa, que eren reptes que estaven fent-se. Es parla també de l'únic equip professional que ha tingut la ciutat d'Alcoi també, que va ser el Mútua de Levante i avui en dia es diu el Net i Araler, i també de la secció femenina que tenim, perquè som un club també que estem apostant per la integració de la dona en el món del ciclisme. Després podem veure mallots que han hagut durant aquests anys de la Unió Ciclista Alcoi i tenim trofeus que ens ha cedit Blas Domingo Lledó. Jo crec que és una exposició molt dinàmica, molt divertida i que podem gaudir-la. També n'hi ha que destacar que tenim un vídeo en el qual en bucle aniran passant fotografies de la història de 60 anys de la Unió Ciclista, que ens han cedit tant gent emblemàtica d'ací d'Alcoi com poden ser Carrasco, com pot ser Enrique Castelló, Sol Roca ens ha donat moltíssimes fotos, que és un fotògraf emblemàtic també de la ciutat, i crec que és una cosa curiosa de veure. L'exposició estarà fins al 1 d'octubre. Mútua Levante històricament durant molts anys ha patrocinat un equip ciclista, va haver un intent també de patrocinar una escola de ciclisme i d'alguna manera sempre ha estat vinculat, ha fet publicitat en mallots, ha estat sempre vinculat al ciclisme. Per això quan la Unió Ciclista Alcoiana ens va proposar fer l'exposició no vam dubtar massa i ja és una realitat. A més, en una sala que no estava en stand-by des que es va fer l'any passat. L'últim acte que es va fer així va ser la presentació del llibre de Lorenzo Rubio i quan passi aquesta exposició anem a habilitar-la i a posar-la igual que les altres 2 sales i tindrem una tercera sala disponible per exposicions.